corresponsabilitat i compromís per part de tot l'equip. Que fos una escola on tothom, davant d'aquesta diversitat existent, se sentís que formava part d'aquest col·lectiu, cosa que encara estem en procés d'aconseguir, perquè sobretot les famílies que tenen un model... Els sofàs miraven... Les web i els nens, quan anaven a l'aula d'informàtica, semblava que només jugaven al flip. Això és el que feien a l'aula d'informàtica, de manera que l'any passat, que jo soc la professora d'informàtica, a part de fer entrar els alumnes a l'aula, el que vaig haver de fer a l'estiu ja és posar en marxa tots els ordinadors i actualitzar-los. Que havia d'anar a l'escola, he posat el GPS, m'ha anat, doncs que ells ja, com nens que tenen les tecnologies a l'aula i a casa, puguin fer-la servir per inquietuds, a vegades per mirar el dissabte aquí